Molt bones a tots i totes. Avui comencem una nova aventura amb la Carros de Foc 2019, que ens va portar a caminar per quatre comarques, el Pallars Jussà, l'Alta Ribagorça, el Pallars Sobirà i la Val d'Aran, tot travessant el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, una Carros de Foc Open, que per nosaltres van significar més de 3.000 metres de desnivell acumulat i més de 60 quilòmetres, amb algunes variacions puntuals per qüestions de meteorologia adversa. En aquesta primera etapa, més de 16 quilòmetres a més de 1.000 metres desnivell, començant a l'estany de Sant Maurici, agafant un taxi fins a l'estany, i d'allà començant a caminar fins al refugi de Mitges, atravessant per molts estanys i dos ports, sobretot el de Ratera, que ens portaria cap al refugi de Saboredo i posteriorment al refugi de Colomers. Que algú ho diu? El famós pont romànic d'Espot, ja en farem referència quan acabem l'aventura, que voltarem pel poble, i la lluna plena, que serà protagonista avui al refugi de Saboredo, recordeu. La font de Sant Maurici. Algú? No, he hecho una...
Time de Gatera. Refugi de mitges. Bastant garrerer, bastant petit. El tram més dur del dia, amb aquest empedrat i la sopana. Done.
Stein de Barres. Stein de Barb i un altre al costat. Pujant darrere a primeres fites. Thank you.
arribant al port de Gatella. A flipar. Sí. La pasa que tenía que escoger, pues si no... Ya, digo, hostia, pero si duermo... Un ventanal que la gente que había en una llena ha estado alucinando todo el día allí. Ah, ayer, sí. Jo ayer estava... I efectivament, em puc donar fe, la lluna plena era la que nosaltres havíem observat des d'Espot la nit anterior. Thank you.
Aquests 700 metres que separen la presa, la casa i a les portes del refugi, pedra, llamps i drons. Durant 5 minuts. I ara, calma. We'll be right back.